Deixeu-me que parli amb l'Olga Arderiu, de seguida seguim. Què tal, Olga? Bona nit. Hola, bona nit. Gràcies per acompanyar-nos després d'una jornada intensa també que ha començat a Madrid aquest matí. Em sembla que, no sé si s'ha vist vostè, en tot cas ara li ensenyarem com anava. Tenim un fragment de la seva intervenció, sisplau, companys. Lo que se tiene que preguntar es dónde hubiese sucedido esta declaración de independencia. Sin duda alguna, si se ha producido, si se hubiese producido esta declaración de independencia, hubiese sido en el Parlament de Catalunya, en Barcelona. Por lo tanto, nuevamente, la competencia reside en Catalunya. Els intents que ha fet vostè, com la resta de companys seus de la defensa, de voler portar la causa cap a Catalunya. No sé si és optimista o no, i si creu que el jutge Marchena li ha dit, pues venga, hacia el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Tant de bo, tant de bo. A veure, nosaltres estem convençuts que tenim tota la raó, que tots els arguments jurídics ens emparen en que la competència és del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Altra cosa és que aquí ens l'han sostreta i totes les resolucions que hi ha fins ara sembla que tendeixen a mantenir-la, però a més, quan hem sortit, hem vist ja algun tuit que es deia que s'estaven citant a persones pel judici, per tant, molt optimista en quant al resultat no en soc. El que sí que crec que realment tenim tota la raó. Quan els ho notificaran? Demà o divendres, potser? Es diu que serà en breu, però tot el que sabem és via premsa, no sabem res de forma oficial. Escolti, vostè en la seva argumentació ha defensat que la causa s'hauria de veure a Catalunya perquè és el lloc, en tot cas, on s'ha fet aquesta acció que es jutja, la presumpta rebel·lió, va passar a Catalunya, no? Sí, bé, de fet, el que estem defensant és que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, en l'article 57.2, diu que s'haurà de jutjar a les persones aforades, en aquest cas els diputats i diputades que estiguin aforats, en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a excepció que els fets constitutius del delicte es produeixin fora del territori de Catalunya. Llavors, el que estem analitzant és si hi ha hagut algun fet que es produeixi fora del territori de Catalunya. Però aquests fets només poden ser els elements del tipus delictiu que se'ns està imputant, és a dir, els elements de la rebel·lió, de la desobediència i de la malversació. Per això, de la internacionalització del procés, que hi havia gent que podia votar l'1 d'octubre fora de Catalunya. Exactament, però aquests fets, en primer lloc, no tenen a veure amb el 9-N, perquè amb el 9-N també va votar gent fora de Catalunya i el Tribunal Suprem va resoldre que la competència era del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a part del senyor Homs, que com que ell era forat a Madrid, doncs tenia una altra competència. Per tant, també va succeir, o sigui que aquests fets no són importants. En aquest sentit, exclusivament haurien pogut ser o bé actes preparatoris o actes que no tenen res a veure en cap dels delictes, amb el que són el que nosaltres diem els elements típics de cada un dels delictes. Remarcat vostè també que a Carme Forcadell, que és la seva defensada, se la tracta de manera diferent a la resta dels membres de la mesa pel que fa al delicte de desobediència, no? Sí, exactament. En aquest sentit, ho remarcarem totes les vegades que faci falta, perquè el que no entenem i no podem entendre de cap de les maneres és que si ella ha tingut exactament la mateixa conducta que la resta de membres de la mesa i totes les decisions s'han pres per òrgans col·legiats, perquè la resta de membres de la mesa estan processats pel que és un delicte de desobediència i ella pel delicte de rebel·lió. Sentim què han dit l'altra banda del riu, diríem, la Fiscalia, l'Advocacia de l'Estat, i la defensa de Vox, l'acusació particular. Esa declaración de independencia se publica en el Diario Oficial de la Generalidad de Cataluña y produce un resultado, no solamente efectos, un resultado que afecta a todo el territorio de ese ataque que no puede decirse en cuanto que deroga la norma máxima de convivencia social y democrática del Estado español que afecte solo al territorio de la comunidad autónoma. El fin último de los delitos, sea cual sea su calificación, era conseguir la declaración de independencia de una parte del territorio español y que eso afecta a todo el país porque la soberanía del territorio se basa en la indisoluble unidad de la nación española. El que conoce de la causa es un tribunal que es el alto tribunal del Estado, se puede perfectamente evitar que exista una doble instància sin que eso suponga una vulneración de derechos humanos. Dues idees. En tot cas, aquesta última referència a la possibilitat
Vostès demanaven també que això es jutgés en un altre tribunal per poder acabar recorrent a una altra instància superior, no? Si vostès se'ls jutja, vaja, els seus defensats, al Suprem, no hi ha la possibilitat de recórrer una cambra més superior, no? Exactament, no hi ha el dret a la segona instància, el dret al recurs, en aquest sentit, perquè com que és el tribunal més alt, doncs ja no tenim aquesta opció. Mentre que si se'ls jutgés en el Tribunal Superior de Justícia, sí que tindríem un dret al recurs, que seria el Tribunal Suprem. I en respecte a el que heu passat de les acusacions, el que sí que m'agradaria fer referència és que les acusacions, i en especial el que diu el fiscal, confonen constantment el que són els efectes amb el que és el resultat del delicte. I això ja els hi va dir la sala quan van admetre a tràmit la querella i es van declarar competents, ja van indicar que no era aquest el motiu, que no podia ser aquest el motiu, perquè la jurisprudència el que diu és que ens hem de fixar novament en els elements del tipus, en tot cas en els resultats del delicte, però per exemple el delicte de rebel·lió no té resultat perquè és un delicte de tendència, i per tant ells continuen parlant dels efectes, que això hauria afectat a tots els espanyols, però això no té cap mena d'importància en quant a la competència. Creu que la violència serà la línia d'argumentació, perquè el que hem sentit avui de la Fiscalia, es diu que per tirar endavant la declaració d'independència va ser necessari un referèndum que va esdevenir un acte violent. Creu que això s'ho trobaran quan hi hagi el judici, lògicament? És que ens ho hem de trobar, perquè el tipus preveu que hi hagi violència, per tant, o acrediten aquesta violència, que és absolutament inexistent, o no hi ha delicte, i per tant s'ha de procedir a l'absolució. Al·legava vostè també que el poder judicial també s'està descentralitzant o està descentralitzat, però no sé si aquí el model autonòmic ha triomfat o no. Bé, és que el fiscal, en l'escrit que ens contestava a nosaltres, al·legava que era l'únic poder que no estava descentralitzat i que, per tant, no passava res si la competència la tenia el Tribunal Suprem. Aquest no era el motiu ni era el que havíem de buscar, perquè el que havíem de buscar era respectar l'article 57 de l'Estatut. Però sí que és cert que la tendència ha estat a la descentralització. De fet, abans, tot el que eren les segones instàncies en el procediment penal, quan els judicis es feien a l'Audiència Provincial, el recurs era el Tribunal Suprem en cassació, i ara ja està previst que sigui en apel·lació al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, perquè realment el Tribunal Suprem estava molt col·lapsat. Per això, si hi ha hagut aquesta tendència, doncs encara s'explica menys que ara pretenguin atraure tan forçadament la competència. Carme Forcadell declararà en català, demanarà a vostès que declarin en català? Bé, ho estem estudiant i encara no ho hem acabat de decidir, però és una de les possibilitats que tenim plantejades. I si fos la declaració en català, hauria de ser en català només la declaració o tot el procés, tot el judici? Bé, en principi la seva declaració segur, tot el judici hauria de poder ser, perquè tindria dret a escoltar-ho durant totes les sessions, a veure què s'acordarà al respecte. Té vostè, després de la sessió d'avui, la sensació que al final, deia Andreu Vandeneyden, eren polítics fent política, que aquesta política s'ha abocat damunt la justícia? Sí, evidentment, en aquest sentit. Sí. Doncs moltes gràcies, Olga Arderiu, advocada de Carme Forcadell, que avui ha participat ja en la primera de les sessions que hem pogut seguir, de les qüestions prèvies. Fem una altra pausa, tornem de seguida i encarem la recta final d'aquest especial, causa especial. Ara tornem.